Estimats amics, en aquest documental us mostrarem l'interior d'una falla terrestre. Pot ser que sigui la més estreta del món. Són les Gorgues de la Fou. Les Gorgues de la Fou es troben en el municipi d'Arles-sur-Tec, en la comarca del Vallespir, a la Catalunya Nord. Per anar-hi podem fer-ho des del Voló. Prenguem la carretera que va a Ceret i a Prats de Molló. A pocs quilòmetres trobarem el poble d'Arles-sur-Tec. Una vegada passat el poble, a uns 2 quilòmetres, hi ha el Trencant de les Gorgues. Aquest està molt ben senyalat. Hem pagat el tiquet i ens disposem a començar el recorregut. Però abans ens haurem de posar un casc que ens han donat abans d'entrar. El recorregut durarà aproximadament 1 hora i mitja. Es recomana que es porti alguna d'abric, ja que en el seu interior a l'estiu la temperatura pot arribar a 16 graus. Aquestes gorgues es troben dins d'una falla, una esquerda que s'endinsa a la terra, a una profunditat d'alguns punts 250 metres, i amb una amplada variable d'entre 1 i 6 metres. Com podem veure, hi ha una passarel·la metàl·lica en tot el seu recorregut, per passar la gent, i el sobre està cobert per una malla metàl·lica molt resistent. És per escopsar els rocs que puguin caure a la part de dalt. En aquestes imatges podem apreciar molt bé l'amplada de l'esquerda en aquest punt. Aquí podem veure la capella de la Mare de Déu. Les pedres que han caigut en un moment determinat, com podrà veure aquí, tampoc són tan petites. Parlant de punts estrets, aquest penso que és el que ho és més. Aquí podrem veure com l'aigua aforarà la pedra, creant com un pont natural. Al fons de l'esquerra hi podem veure el riu Fou, que passa serpentejant. Amb el pas del temps, aquest ha anat erosionant el fons creant un pas per l'aigua en formes capritxoses i amb molt de soroll durant els 1.500 metres de la seva llargària. En aquesta paret s'hi pot observar un tipus d'estalactites. Aquí podrem veure que el pas, més que una esquerda, és una cova. Arribats en aquest punt, en aquí sí que no podrem negar
que alguna pedreta sí que ha caigut. El que passa que això fa molts de mils anys. En aquí ja estem veient la part superior de l'esquerra. Això vol dir que estem arribant al final del recorregut. Com podem apreciar en aquestes imatges, cap al final del seu recorregut, els diferents nivells són molt diferents. Aquí podem apreciar molt bé la malla que cobreix el pas. Hem arribat al final del nostre recorregut. Podem dir que ha sigut una experiència molt agradable. Us la recomano de veritat.